s'haurien de fer més carrils bus on no es deixés passar els cotxes. El problema que tenim en aquest parc és amb una colla de persones que venen a dormir, que fan pipi, fan caca, ho deixen allà, ni a les papereres. S'emborratxen. M'he mirat el mapa nou que voleu fer, tota la previsió que hi ha de carrils bici, però el que és en el barri nostre, tenim fallades de connexió. Us convidarien a la plaça Súria, que és fantàstica, està aquí un parell de carrers cap a baix, i si voleu veure una cosa degradada, aneu en aquella plaça. I no sé si hi ha algun tipus de pla per millorar aquella zona. Ara que ja consta que la Generalitat de Catalunya ha passat els terrenys, ha cedit a l'Ajuntament de Barcelona, sabigués si en aquests terrenys de Magòria s'hi farà al final un camp de futbol. Allà el trànsit és horrorós, o sigui, és quan se surt de la ronda del mig, o sigui, ha sigut horrorós, i segueixen horrorós. Jo no sé si podria haver-hi alguna manera d'arreglar l'accés cap a Hospitalet, perquè allò és un tap. Més del 50% dels desplaçaments a la ciutat es fan a peu, però en canvi els cotxes ocupen el 60% de l'espai públic. Està claríssim que està descompensadíssim, no? I aleshores això s'ha d'equilibrar. Quan els gossos, com a usuària tinc dos gossos, penso que realment falten molts espais. Ojalà realment trobeu aquests espais. Parcs infantils, per nens, si tu fessis un quadrat des de la plaça de la Farga fins a la Rambla Badal i pràcticament des de carretera de Sants fins a la Bordeta, pràcticament no n'hi ha. Ens ve molt de gust que Barcelona sigui una ciutat amable pels infants, amable per les famílies, trobar espais, trobar parcs que pensin també en el 0-3, no? Que no tot és a partir, sembla, de 4 anys, 5 anys, 6 anys. Posarem en marxa la neteja d'una zona de Llei de Can Batlló per construir autogestionàriament un parc infantil, no? O que ho estem dissenyant ara, i us invitem a tot que estigui interessat, doncs, que a participar. Sants és un barri, bueno, de fet és vila, no? Anexionada, que té comunitat i que té teixit social i veïnal molt fort, més que altres barris, i això es nota també en una trobada amb l'alcaldessa. No? I a mi em sembla una molt bona senyal del barri el fet que els veïns i les veïnes parleu entre vosaltres. Crec que és una de les coses que hem de recuperar molt per tenir una ciutat més humana i millor. No? I per tant, doncs, que de veritat que s'agraeix molt, venint en aquest cas com a ajuntament, que hi hagi gent que estimi el barri i que hi estigui implicada i que s'interpel·lin els uns als altres, crec que és fonamental. Gràcies.